Pues quan vulgueu. Què tal, bon dia? Com esteu? Bon dia. Bé. Doncs som a la Fosteruada, un altre cop. I bé, la idea és parlar de llibres, no? Sí. Heu llegit últimament? Com heu portat? Jo estic passant una època que em costa més de llegir. Algun dia m'expulsareu del programa. Però bueno, m'hem llegit. Hem llegit coses. Jo haig de confessar-te que vaig passar el Covid al gener i si havia començat l'any amb un molt bon ritme de lectura, amb potser la primera setmana i mitja d'any em vaig polir tres llibres, després del Covid em va ser molt difícil de llegir durant setmanes, gairebé. O sigui, és veritat, el Covid afecta molt la concentració. Ho diuen. Tenim en compte. I tu, Garcia? Jo vaig començar llegint bastant perquè estava molt deprimit, saps? I em va anar bé. I ara no, m'està fent una mica de pal. De fet, porto coses a mig llegir i vaig remenant, però costa una mica. Però bueno, no, tampoc ha de ser obligació. No, ha de ser gaudi per anar bé. Què ens portes? Bueno, doncs jo el primer que volia comentar és que això va sortir, crec, a les converses l'altre dia, la Shirley Jackson. Mm. Sempre hem viscut en aquest castell, sempre hem viscut al castell. I la Shirley Jackson és una autora, jo crec que és de, sobretot és mitjans del segle XX, que hi ha el gruix de coses publicades, i jo trobo que és com contemporània al realisme màgic del Truman Capote, dels contes del Truman Capote, es pot assemblar això, i també té alguna cosa de precursora del Stephen King. Què vol dir això? Vol dir aquesta mena de costumisme, de descriure pobles americans i famílies, però amb el punt sempre cap a la cosa que no acaba de ser terror o hi ha un misteri. En aquest cas és parla d'unes germanes que els seus pares van morir i viuen en una gran casa, en una mansió. I és una miqueta la seva relació amb el poble, que el poble els odien, parla una mica dels marginats. És un llibre molt bonic, que es llegeix d'una tirada, que jo crec que això, que si algú li tira el rotllo americà de cases i pobles, li hauria agradat bastant. Potser el que vaig trobar és que jo que em porto llegits uns quants d'aquests, el ser tan fundacional, de fet és com una mica, no senzill, però que és una història que ja t'han explicat moltes vegades. Però perquè és la història de la que ha viscut Hollywood. Ja. Yeah. A mi m'agrada molt aquest, i de fet a mi em sona haver sentit dir que se'l considera com el gran llibre d'ella, o sigui, com el més aconseguit. A mi també em flipa molt, però, la maledicció de Hill House, The Haunting of Hill House, m'agrada molt, em sembla increïble. I van fer una adaptació en sèrie, no fa gaire, que no estava mal, però bueno, res a veure amb el llibre. De Shirley Jackson, a mi em sembla. Sí, jo he trobat un així, per... crec que us explicaves també aquest paràgraf, que és el primer que he trobat, que diu: la casa Rochester era la més bonica del poble, i abans havia tingut una biblioteca de noguera, una sala de ball al segon pis i un gavadal de roses a la veranda. La nostra mare hi havia nascut, i per justícia hauria hagut de pertànyer a la Constance. Vaig decidir, com sempre feia, que era més segur anar per Correus i la casa Rochester, encara que em disgustava veure la casa on la nostra mare havia nascut. Doncs, bueno, un paràgraf, ja tenim la casa, la mansió de Casper, més o menys, i vull dir, aquesta és la cosa. De fet, és que és una noia que, clar, que té aquesta mala relació amb el poble i sempre està fent com unes coses una mica de trastorn obsessiu compulsiu, d'anar comptant si passo per aquest carrer és segur, dona tres voltes, i té a veure amb el pànic social una mica. I això és una cosa que va agradar molt. I què, és una mica de por o no? Se l'ha considerada en aquesta línia, jo crec que sí. The Haunting of Hill House fa literalment por. I aquest potser no fa tanta por com hosti, que... Hòstia, és que jo em passa que aquests de por em fan por. No, crec que més que por és una mica un mal rotllo i un misteri, però és, en tot cas és por terrenal, diguem. Està més o menys anclat a la realitat. Doncs si la por et fa por, però parlant precisament de por, enllaço amb un que porto jo, si us sembla bé, que és una de les meves autores contemporànies preferides, que és la Mariana Enrique. N'he parlat a diversos llocs i diverses vegades, però se la pot considerar, no?, que fa literatura de gènere o literatura de terror, i és veritat, sí, em fa, i t'ho estàs llegint i notes amb l'angúnia i la por que et fa tot plegat,
però amb la intenció de... Per una banda, jugar, i ella és molt d'autora de la Stephen King, o sigui que estem fent com Shirley Jackson, Stephen King, Maria Enríquez, tot lligat. I la meva sensació és que fa servir com la premissa de fer terror per parlar de temes molt contemporanis, per parlar de temes de feminisme, per parlar de la dictadura argentina, etc. I té contes curts que són molt fins, entre ells Les coses que perdimos en el fuego. I últimament, fa ara any i mig, una cosa així, es va treure una novel·la, que és una novel·laca, que es diu Nuestra parte de noche, que jo no em puc cansar i ni em cansaré mai de recomanar molt, perquè em sembla boníssima. És una espècie de road trip amb un pare i un fill que viatgen per Argentina i progressivament anem descobrint que el pare està ficat en temes de màgia negra, fins i tot podríem parlar de sectes i de bruixeria, etc. I és com un terror més sud-americà? És com una es pot dir això o no? No sé si es pot dir, i de fet no sé si ella t'ho acceptaria, perquè ella parla molt de que la majoria dels seus referents són més aviat anglosaxons, però sí que no deixa d'escriure-ho en un context d'Argentina. I en els contes es mata molt. Ella també té un cert interès molt fort per les joventuts, per l'adolescència, per les drogues, per la música. Ella havia sigut periodista musical durant molt de temps. Llavors barreja com una certa contemporaneïtat amb sí, tots els terrors. La segueixo a l'Instagram i té com un imaginari molt, molt personal. Sí, a mi em sembla bastant increïble. I, bueno, i us volia llegir un petit fragment molt curt. Que de fet el triaré una mica a lo loco, com feia en García, el primer conte d'aquest llibre, que es diu El chico sucio. I cuando cerré la puerta no sentí el alivio de las habitaciones frescas, de la escalera de madera, del patio interno, de los azulejos antiguos, de los techos altos. Encendí la luz y la lámpara parpadeó. Se va a quemar, pensé. Voy a quedar a oscuras. Pero finalmente se estabilizó. Aunque daba una luz amarillenta, antigua, de baja tensión, me senté en el piso con la espalda contra la puerta. Esperaba los golpes suaves de la mano pegajosa del chico sucio o el ruido de su cabeza rodando por la escalera. Esperaba al chico sucio que iba a pedirme otra vez que lo dejara pasar. I qui vulgui que sí fiqui. Hola, no? A mi m'agrada molt, la veritat. Sí, sí, és una autora que comença a ser coneguda ja. I ha anat creant com una mica un camí molt personal, que jo crec que són les autores i els autors bons són els que es van construint el seu camí i, bueno, a mi em consta, per clientes i clients, que comença a ser ja reconeguda. Jo me'n reconec molt, molt fan, la veritat. Sí, sí. El d'allò. I tu, Toni, què tens entre mans? Ho enganxo una mica així, molt forçat, amb el Quico Amat, que és com un terror molt urbà, sobretot la seva última novel·la, amb el sentit d'aquesta... És tot una... com un tractat... Com és novel·la, però és com un tractat del moviment esquina a Barcelona. Quan vindria a ser els anys 80, quan va començar, aquestes tribus es van barrejar una mica amb els equips de futbol de Barcelona i es va anar liant la cosa. I és una història de dos nanos que van creixent, acaben sent esquins, acaben sent com de bandes diferents i, entre cometes, són com els dos més violents de Barcelona. Llavors la cosa, la història, que podria ser com molt avorrida, perquè igual hi ha aquestes coses, ja les han explicat moltes vegades, però funciona molt bé perquè jo crec que el Quico Amat ho aconsegueix trobar molt bé una mica amb la sexualitat dels dos nois. I funciona molt bé la cosa per aquí. No estem, que normalment tot l'imaginari que hem vist de totes aquestes tribus urbanes és com una cosa molt
viril, molt de mascles, allò, aviam, dit així, aviam qui la té més grossa, i aquí és com una cosa més íntima, més... totes són unes sexualitats amagades, i és una cosa així com molt, molt curiosa. I també una de les coses que funciona a la novel·la és que no t'imagines que el Quico Amat fes una cosa d'aquestes, amb la qual cosa encara funciona més bé. Vull dir que no sé, és una novel·la que a mi em va salvar el Nadal, perquè en aquest any que va ser tot molt raro i d'allò, jo anava, quasi no hi havia dinars de família i coses així, i jo anava fent així els vespres o quan acabava de la botiga, anava fent trossos del Quico Amat, que era una cosa com... era com un descol·loquer amb tota la realitat que tenia. Brutal. Jo, precisament avui, estava escoltant aquest matí el Ciberlocutorio amb l'Andrea Gómez i l'Anna Pacheco, i parlaven de revanxa i entrevistaven el Quico Amat. Ah. O sigui que és com una mica no, el món dient-me, tu, a veure, a llegir revanxa. I feia bastanta, bueno, feia bastanta gràcia el que parlaven, no? Parlaven molt de temes de classe i parlaven molt de violència, i el Quico Amat deia aquesta cosa, no? De, bueno, a la segona pàgina del meu llibre, no sé si algú perd un testicle o sí, bueno, van passant cosetes d'aquestes. Sí, hi ha escenes que, clar, si el llegeixes per buscant aquestes coses més juvenils, ja li trobes també, i està bé perquè funciona molt bé. Però amb tota la memòria que tenim, i pel·lícules i tot, ja hem anat veient moltes coses d'aquestes. Llavors, bueno, dius, està bé perquè funciona. Però llavors, a més, com que hi van entrar en altres coses, jo crec que és la... es converteix en una gran novel·la. És com la... podria ser una novel·la juvenil o d'esquins, però és que a més hi ha moltes altres coses que llavors van entrar. I un llenguatge propi, si no m'equivoco, que sí, que hi ha com tot un slang propi, com tot un seguit de paraules, sí, que s'inventa, sí, ell, i que darrere hi ha... Sí, o que s'inventa o que poder existeixen dins d'aquest mundillo que nosaltres no coneixem, i d'allò... Sí, jo no sóc expert en l'obra del Quico Amat, he llegit cosetes sueltes i també l'he seguit molt com a periodista, que, i sempre hi ha tingut ell com un llenguatge bastant propi. O sap captar bastant bé aquesta cosa oral, el parlar de la gent, i llavors li van molt bé els personatges també. Em sap molt greu, no aconsegueixo apagar el telèfon. Em sap greu, però ara aprofito per posar cullerada, que de fet jo el que sé, perquè vaig estar llegint alguna entrevista també, perquè aquest home, les entrevistes ja us ho sabeu que se li donen de muerte, i deia que el llenguatge se l'havia inventat, que ell òbviament havia fet servir les paraules que t'inventes amb els seus amics, però que se l'havia inventat. I això em lliga amb que sembla que en Quico Amat, des de ja l'anterior llibre, Temporada d'Huracanes, ara, ha canviat una mica el seu discurs com a escriptor, que era un tio molt anclat... Espera't, no, és Antes de l'Huracanes. Antes de l'Huracanes, me cago en... Vale. Ara parlarem de Temporada d'Huracanes. M'ha traït. Que no m'equivoqui. Sí, Antes de l'Huracanes. Antes de l'Huracanes, sí, sí. Sembla que ell ara... sempre havia parlat molt de des de la realitat i des dels seus referents de cultura pop i això, i ara ell considera que s'està inventant les coses des de zero. Ha agafat una posició més de narrador clàssic. I parlava molt d'això, que em va agradar, perquè jo he arribat a la conclusió de que jo ja sóc de veritat, ja el que digui ja serà autèntic, i si ho intento explicar com era o com ho volia fer, només ho espatllaré, i que ja... com jo, només jo puc escriure com jo, llavors vaig a parlar de coses i inevitablement sortirà. Com que poder fer un... tinc entès que ha fet un exercici de sortir tant dels llibres. Encara que, de fet, és un tio que a l'Antes de l'Huracan no aconsegueixo passar del primer capítol. L'he començat dos o tres cops. I vaig llegir un bon tros de coses que hacen boom. Jo també vaig llegir fa molts anys. Que és el dels dandis aquells de Gràcia que queden al bar Canigó, bueno, més o menys així, que em queia molt, molt simpàtic, però... no acabo d'aconseguir llegir-lo, i jo crec, bueno, que amb revanxa ho faré. Poder l'Antes de l'Huracan deixar una mica de banda tot això que poder era molt característic d'ell, i provava de fer més coses que jo crec que si segueixes tot va encaixant i es va veient,
i aquí és com si encara ho fes encara millor. L'Antes de l'Huracán segurament que queda lleig dir-ho, però és com una obra de madurez, que sembla que, dit així, sembla que tot el d'abans no estigui bé, però que per arribar allà ho has d'haver-ho fet, i com que ja ho havia fet, ara amb revanxa ho pot fer encara millor. Però tu tira endavant, perquè, hòstia, funciona bé l'Antes de l'Huracán, saps? Sí, si en tinc ganes, i a més el tràiler que sortia, que sonava l'Hereu Escampa i tot això, també, bueno, em crida a acabaré llegint. Que aquest poder, el revanxa, poder és una mica més, entre cometes, més simpàtic que l'Antes de l'Huracán, però l'Antes de l'Huracán és incòmode perquè, hòstia, és molt dura la història amb la mare. Mm. Molt maca també, però és dura també. I l'Antes de l'Huracán és més sec. Des d'aquí tot és més hi-hi ha-ha i te les va fotent també, però hi ha el hi-hi ha-ha i en comptes d'allà, allà poder no. Sí, una cosa poder, però va més de, com de boixos nois, va més com de hooligans i de futbol que d'esquins, no? És una... Això és el revanxa. Sí, sí, bueno, vull dir, hi ha futbol. Revanxa. Això és... Bueno, però, hi ha futbol? Els nanos aquests hi van... Hi ha futbol? Bueno, de cantó, però és com tots els nanos aquests que es van anar tornant hooligans, que llavors hooligans volia dir tota una estètica determinada... Que s'acaba tornant una feina, que és el negoci de la por. Al final, una mica, tenen uns tios que fan por i que et venen a explicar quatre coses, no? Clar, la cosa degenera cap a aquesta banda, però abans, clar, passant pels camps de futbol, aquí es veuen baralles abans d'un partit, coses així. Al final no, em sembla que no hi ha cap partit de futbol, però tot és abans i després. Llavors ja, bueno, que jo ho trobo molt ben explicat, és quan a les habitacions es comencen a fer tatus, es treuen la roba, es van acostant a aquest moment, és una cosa com molt masculina, que sempre són nois, ja comença a haver-hi, bueno, és una cosa així que va passant, i comencen a haver aquest contacte, i que és funciona molt bé. Doncs apuntadíssim. És com un terror aquest molt quotidià i molt costumbrista. Genial, jo, si em deixes, Garcia, em fico aquí perquè m'has volat l'entradilla. Jo volia parlar també d'un llibre que es diu Temporada de Huracanes. Sí, jo deixo aquest un rato aquí. Però que a més no sé, tinc la sensació que avui tot em lliga molt bé amb el que esteu dient, sobretot al voltant dels temes de la violència. Temporada de Huracanes és un llibre d'una escriptora mexicana que es diu Fernanda Melchor, que a mi és una de les coses que més m'ha sorprès, potser, dels últims 2 anys. Jo em vaig posar a llegir-la perquè vaig conèixer a Nova York l'editor que li editaria en anglès, i es va posar a parlar-me molt, molt emocionat d'aquesta escriptora mexicana, i el vaig buscar i me'l vaig llegir i entenc part de l'emoció, alhora que no tinc ni idea de com ho deuen haver traduït, perquè és un llibre que et llegeixes i t'adones mentre l'estàs llegint que potser hi ha un 25-30% del vocabulari que fa servir que no entens, o que almenys jo no entenia, perquè és un llibre que juga molt, molt, molt amb l'eslang, amb la manera de parlar, i no deixa de ser un llibre d'una autora mexicana, per tant hi ha molta sensació de no estic entenent exactament què vol dir aquesta paraula, però estic entenent perfectament què m'està dient. I és un llibre que parla sobretot al voltant de la violència en totes les seves formes, i molt centradament la violència contra les dones a Mèxic. I a través de diferents personatges t'explica la història de la bruja, que és un personatge que només de començar el llibre han assassinat i se la troben en un canal. I una cosa que em va interessar molt, que deia la Fernanda Melchor, i em fa pensar en el que tu comentaves d'en Kiko Amat, és que es va inspirar en el cas real d'una dona a qui van assassinar per bruixa a Mèxic fa relativament poc. Però deia, no vaig veure clar, no vaig veure viable anar jo en aquell poble on havia passat això i posar-me a investigar. Fins i tot ho deia a nivell de seguretat, de dir, no me'n sortiré i és que em poden fer mal o em poden fer desaparèixer. I va dir, doncs investigaré igualment al voltant d'aquest fet, però des de la imaginació, des de la literatura. I escriuré aquesta història i m'ho tiré.
I tenia ganes de llegir-vos en un fragment, però voleu llegir-lo vosaltres? Fes, que ho feu molt bé. Doncs no gaire tros, però només, només el començament del segon capítol. I diu, le decía, bueno, primer deixeu-me dir que evidentment no llegiré amb un accent mexicà, que és com s'hauria de llegir, perdoneu-me, però els hi poseu vosaltres, vale? Us l'imagineu. Le decían la bruja, igual que a su madre. La bruja chica, cuando la vieja empezó el negocio de las curaciones y los maleficios. Y la bruja a secas, cuando se quedó sola, allá por el año del deslave. Si acaso tuvo otro nombre, inscrito en un papel ajado por el paso del tiempo y los gusanos, oculto tal vez en uno de esos armarios que la vieja atiborraba de bolsas y trapos mugrientos y mechones de cabello arrancado y huesos y restos de comida, si alguna vez llegó a tener un nombre de pila y apellidos como el resto de la gente del pueblo, fue algo que nadie supo nunca. Ni siquiera las mujeres que visitaban la casa los viernes oyeron nunca que la llamara de otra manera. Era siempre tú, zonza, o tú, cabrona, o tú, pinche hija del diablo, cuando quería que la chica fuera a su lado, o que se callara, o simplemente para que se estuviera quieta debajo de la mesa y la dejara escuchar las quejas de las mujeres, los gimoteos con los que salpimentaban sus cuitas, achaques y desvelos, los sueños de parientes muertos, las broncas con aquellos aún vivos y el dinero, casi siempre era el dinero, pero también el marido y las putas esas de la carretera y que yo no sé por qué me abandonan justo cuando más ilusionada me siento, le lloraban. ¿Y todo para qué? Gemían. Mejor era morirse ya, de una vez, que nadie nunca sepa que existieron, y con la esquina del rebozo se limpiaban la cara, que de todos modos se cubrían al salir de la cocina de la bruja, porque no fuera a ser que luego dijeran que nunca sabía con lo chismosa que era la gente del pueblo, de que una iba con la bruja, porque se tramaba una venganza contra alguien, un maleficio, i podria continuar molta estona, perquè no hi ha cap punt fins d'aquí, amb moltes frases. Ja, és el que deia, és com monolític, no? Sí. Vull dir que són coses apilades aquí que van fent una forma, però és la... És com un riu, és un llibre com un riu que se t'emporta i et va ficant a dintre d'aquest corrent i d'aquest discurs, i l'acabes i dius, hòstia... Que bo. És allò que a la solapa posen torrencial. És quasi bé. Sí. Jo tinc que dir que el primer cop que em vaig sentir parlar és perquè m'ho havies dit tu. I llavors va coincidir que ara ha sortit un llibre nou d'aquesta autora i vaig llegir alguna entrevista amb ella. I també és això, van reconeixent coses ja molt personals d'ella. I també aquesta fixació amb aquesta violència tan quotidiana de en aquest cas d'ella de Mèxic. Aquesta cosa com molt habitual i molt ja incrustada en la societat. Que sempre, el llibre nou el que són dos nanos joves que s'obsessionen amb una veïna que és mare de família. I va començar en aquesta obsessió com molt perversa i molt malalta amb la dona. No, jo no l'he llegit el nou, però en tinc moltes ganes, sí. Sempre és aquesta cosa... Pinta bé, perquè també ja és com un lloc comú, aquesta mena d'obsessió masculina cap a una dona, perquè és una cosa que passa, que a vegades tristament acaba en assassinats, i de fet a la literatura... De vegades hasta com no es glorifica, però que es pinta d'un altre color, d'una cosa que és bastant terrorífica. Jo crec que el curiós, en aquest cas, és que ho fa una dona, a més a més. Que també li dona més valor, perquè, clar, també en aquest cas, bueno, aquest no ho sé, en el Paradise, que és el títol nou, que construeix dos homes. Dos homes obsessionats contra una dona, però ell és dona, vull dir que... Potser per mi, sí, jo no soc escriptor, però potser per mi és més fàcil imaginar-me una mentalitat d'homes que no una de dona, perquè no ho soc. Bueno, vull dir que aquest joc, suposo que és lo maco de la literatura, ell aquí ho fa. I suposo que ell ho pot fer servir, almenys en el cas d'aquest, per precisament reflexionar sobre aquests temes. O sigui,
en un moment determinat en aquest llibre, que et foten una furgoneta amb sis nois molt borratxos, molt passats de voltes, que de fet estan abusant d'una noia que han agafat i que han pujat en aquesta furgoneta. I és un tema que se n'ha parlat últimament, que ha passat, que no està tan lluny de la manada i totes aquestes coses, i et fot allà dintre, però t'hi fot d'una manera que el que fa és que reflexionis al respecte i et xoca, eh? O sigui, molt al revés de com s'apropen a vegades altres creadors a temes d'aquest tipus, que gairebé, no? que gairebé pot ser complicat, no? Certes violacions de cinema que et preguntes un moment què estàs intentant dir-me o què estem fent o què està passant, què està passant aquí, doncs fa totalment el contrari. Ho fa servir per rebentar-te gairebé i per, bueno, i per fer-te pensar en la violència, sí, sí, sí. I concretament en com tots els engranatges que engeguen i mantenen la violència contra les dones o contra els cossos llegits com a femenins. Sí, que té l'idea. Sí, ho tenim fort, eh? Sí, sí. Sí. Vale. Què més? Jo quan, això, però a veure, és quan has llegit a la temporada d'Huracanes, que quan hi havia tots aquests monticles i aquesta acumulació de coses, m'ha fet pensar en un dels contes d'un dels dos premis, el copremi Documenta d'enguany, que un és Les closques de la Laia Vinyes, que la veritat crec que encara ningú d'aquí l'ha obert, però ara ens ha explicat en Toni que havia sortit, i pinta bé, Delta de l'Ebre, Gràcia, sí, sí. En llegirem aviat. I l'altre és Els desperfectes, de la Irene Pujades, que és un recull de relats, 21 relats, em sembla. I justament és que hi havia un dels relats que he llegit, perquè porto unes 30 pàgines, és com un velatori d'una família en què es va criticant el gairebé traspassat. Quan un velatori i t'has d'estar mort, no? Ja veu mort. I és quan una vella d'un moribund. I a la vegada no paren de menjar i es van acumulant allà piles de restes de menjar, hi ha gent fent ulleres de sol amb els musclos i que hi havia tot això. No sé, aquesta cosa desagradable. Pues, ha estat el truc que he trobat per empalmar amb aquest llibre. Jo no l'he llegit encara, però li tinc moltes, moltes ganes. De fet, l'Irene Pujades és una de les persones que està darrere de Branca, sí. Que és també un altre gran projecte. Sí, sí. Vols llegir-nos en un cop? De fet, el que passa, jo és que com que no l'havia acabat i no sabia què fer-ne, i aquesta m'he posat nerviós, i quan el vaig anar a comprar, que no tenia intenció de comprar-me'l, però me'l vaig, pues això, pues em va acabar passant una cosa i l'he escrit per recordar-lo, per poder explicar l'anècdota. Així que ja em disculpareu de llegir coses que no hagin passat per les mans d'un editor, que... perquè és una cosa, vull dir, l'autoedició... és una basura. Bàsicament. Per què ho dius? Perquè... tu quants llibres d'autoritats vens aquí? Autoritats... No, he dit una bestesa així una mica per dir-ho, però crec que és una... al final la literatura és una cosa tan subjectiva i tan directa que sense un segon lector o que hi hagi una part col·laborativa... trobo que es fa molt difícil fer-ho bé i no sé. Però crec que hem d'anunciar la primícia com toca, no? Que és que en García està a punt de llegir-nos un fragment inèdit escrit aquesta nit d'un conte seu. O sigui, un conte meu que de fet és una realitat absoluta. Clar, una realitat absoluta que a més va tenir lloc mentre compraves... Sí, després de comprar Els desperfectes de l'Irene Pujades. I que llegint un dels seus contes m'ha vingut ganes d'escriure'l. O sigui que gràcies, Irene. I no hi ha res millor, jo crec, que un llibre et faci... o qualsevol projecte d'art et faci venir ganes de produir tu, d'escriure, de fer el que sigui. Vull dir que crec que com a escriptor és el millor que et pot passar. Prou de llibres que t'acollonen, com aquesta bessura dels germans Karamazov, que m'hi estic donant d'hòsties i no en parlarem avui. No en vull saber quan res. Quan l'acabis i ho celebrarem, o sigui, sí. No? Com comprem, no sé, un pastís o algo pel dia que l'acabis. Sí, una sopa de peix d'aquestes que fa el criat de la casa Karamazov. Una sopa de peix és una bona idea. Bueno, el conte que en podem dir desperfectes, no? Ja per... El conte es diu Desperfectes d'Irene
pujades. Jo vaig anar a la Taifa per comprar un llibre i en vaig sortir amb aquest. El vaig triar, en primer lloc, perquè em semblava que podia ser útil pel programa. I en segon, per saber si mai m'atreviré a presentar-me el documenta. Després, em vaig comprar una Coca-Cola, un paquet de tabac i em vaig asseure a un banc de la Virreina, al costat d'un home morè i barbut que bevia cervesa. Vaig obrir el llibre. Primer vaig mirar la solapa i vaig veure que l'autora és del 90. Això em va tranquil·litzar perquè jo sóc del 91. Després vaig llegir les dedicatòries que em van semblar sospitoses, perquè hi sortia una Davis i vaig pensar que serà l'Àngela Davis. Ja això, que no sé qui és l'Àngela Davis, però tot el dia em parlen i em fan fotos. Bueno. I després vaig llegir la primera frase del llibre. La primera frase del llibre... Voleu fer favor d'escoltar-me? La primera frase del llibre deia així. Em van explicar, per ajudar-me, dues històries sobre nadons que havien acabat com passats per la trituradora. Llavors vaig tancar el llibre i em vaig encendre un cigarro. I no havia fet ni dues calades que l'home de la cervesa i la barba que tenia al costat em va dir «¿Qué estás leyendo?». I jo com que li dic allò, bueno, me lo acabo de comprar. És un libro de cuentos que acaba de ganar un premio y lo ha escrito una chica que casi tiene mi edad. I sí, però... I ell em diu, sí, però de què va? Dic, no lo sé, són cuentos, humor, creo. L'home de la barba oscil·lava sobre el banc. Anava molt borratxo i estava a punt d'entrar en la fase en què no recordes el que acabes de dir. Jo, que sóc alcohòlic i fa dues setmanes vaig recaure després d'un any i tres mesos d'abstinència, per culpa d'una merda d'arrel quadrada de la clota... Bé, això és una cosa, que vaig anar a lo de l'arrel quadrada de la clota de la fàbrica dels somnis i va passar, bueno, que era com molt de circ, molt de cabaret, i són coses que no m'agraden gaire. I a mi em va provocar un malestar molt profund. Però jo aquest malestar me l'estava intentant pilotar en plan, això és qüestió de gustos. Però el que passa és que fora vaig veure gent que havia participat en l'espectacle, gent que coneixia, gent que sabia que ho havia passat malament, que feia temps que no veia, i jo veia que estaven feliços amb allò que havien fet i que els havia fet contents i els havia fet un bé. I el tema que allò que els havia fet feliços a mi m'hagués creat tant malestar em va fer sentir com una esquerda que suposo que té a veure amb el confinament, en què ara, com que tot ho teníem molt a distància, quan ho tornem a trobar, ens presenta una mica grotesc i em va fer estar molt malament. Òbviament que recaigués, no és culpa d'això, però la qüestió és que l'endemà de la raó quadrada aquesta em vaig anar al bar un rato. Estic bé ara, no hi he tornat, però bueno, em va passar això. I com que vaig veure aquell home que anava molt borratxo, i jo tinc un imant pels borratxos. Bueno, sí, tornem. L'home dic, no lo sé, són cuentos, humor, creo. I ell em diu... ¿Es de misterio? Y digo, bueno, solo le he leído una frase. Y hablaba de bebés en la trituradora. Y el hombre me va a mirar así como muy, muy serio, ¿sabes? Y, ¿bebés en la trituradora? Y sí, creo que algo como humor negros. ¿Bebés en la trituradora? Mira que he conocido a gente rara, pero ninguno que lee ¿bebés en la trituradora? Dit això, va fer un glob de cervesa que li va regalimar per la comissió dels llavis fins a la jaqueta. Però és de misterio. I bueno, jo li vaig allargar el llibre, que jo no creia que sapigués català, però em va semblar que el més considerat seria allargar-li, ja que li interessava més que assumir que no ho sabia. I li vaig dir, ¿te lo quieres mirar? Está en catalán, ¿lo entiendes? I em diu, sí, yo entiendo el catalán, porque trabajo en trenes y tengo que saber. Bueno, li vaig deixar, se'l va mirar una mica, me'l va atacar i el va deixar al banc. I el tio agafa i em va dir... ¿Y sobre qué escribes? Y claro, yo dic, no, yo no soy escritor. Al final decidí ser informático, que se paga mejor. Y em va dir, y em diu, y el tío me va dir, si es va quedar mirant, y em diu, pues qué raro, ¿no? Un informático que lee libros, casi nunca leen. ¿Y de dónde eres? Y catalán. Y diu, qué raro, los informáticos normalmente son o venezolanos o indios. Y yo le dic, ah, pues es verdad, yo trabajo con montones de venezolanos. También con indios, pero cuesta entenderlos. ¿Tú de dónde eres? Y ella me dijo, de República Dominicana, y trabajo en trenes. ¿Y qué haces en los trenes? Y yo, pues la verdad, es que no voy a imitar un accent cubà y es lo que me surt de dins, pero pues la verdad es que estoy intentando entender de qué es mi trabajo. Hay informática, hay electricidad, hay agua, un tren son muchas cosas. Y claro. Digo, es lo que me gusta de mi trabajo, que es un trabajo de humildes. Ahí todo el mundo escucha. Porque el tren es una cosa muy grande y nunca sabes lo que te vas a encontrar. Tú si le preguntas al que lleva más tiempo y al que menos, todos te dirán, yo no sé nada. Pero después cada uno sabe. Y pues tu trabajo y el mío pues son parecidos.
Diu, però los informáticos no sabéis. I vaig dir, jo sé de coses, però esas coses a vegades estan dentro de coses que no sé què són. Però tu de dónde eres? Jo català. Que raro. Y em va tornar a dir, yo soy de República Dominicana, pero mañana trabajo en el tranvía. Cuando he salido de trabajar quería tomar, me apetecía estar así, en una plaza, ver gente, lo necesitaba. Yo le dic, sí, te entiendo, muy bien. Llavors va començar a ploure. Em vaig imaginar l'home passant la nit en algun humit hangar de tramvies a Glòries. L'endemà, els seus companys de feina el trobarien endormiscat entre dues màquines i farien veure que no s'havien adonat de res, mentre ell es passava el dia absolutament paranoic per si el descobrien. Després vaig imaginar el que passaria si el convidés a casa meva i em vaig imaginar algun d'alta baix major. Així que vaig decidir que la nit a l'hangar era el que li tocava. I que a mi el que em tocava era anar a casa, sobri sec i amb un llibre a la mà. I així que li vaig dir, bueno, tio, cuídate, no tengas resaca. I vam entrexocar els punys. I això és el que em va passar només una línia després d'haver llegit Els Desperfectes de la Irene Pujades. Jo crec que és un aplaudiment increïble. Gràcies. Moltes gràcies. I deixa'm dir-te, però, que has comès un error gravíssim, que bàsicament és que jo voldré un conte teu per cada programa que fem. Un conte literari sobre un dels llibres. Sisplau, per favor, ja t'aniré enviant whatsapps. Ho intentarem. I al final farem un premi documenta. Exacte, i al final ho presentem al premi documenta. Sí, que, bueno, que tu vas guanyar una vegada, però que en general el premi documenta jo recomano bastant anar comprant les coses que surten, perquè estan bastant bé. I això de la Irene Pujades, pues, és com... Són contes que, tot i ser una mica estranys, com per exemple el primer dels nadons, que sembla que cauen i es trenquen a bocins, no és postmodern i és bastant directe, és fàcil, però hi ha un carinyo per les paraules, per triar-les, està ben fet. És com Millennial, però sense merdes de Millennials. Però bueno, això no és res a dir. Però jo quan escrivia això em sentia una miqueta merdes de Millennials, que jo fui aquí, eso, lo otro, no sé què. Molt bé. I encara no he arribat al conte que digui, hòstia. Però pot ser que hi sigui. Però és que el que passa amb els contes també a l'hora de llegir-los és que a mi l'enginy és una cosa que em fot molt. Bé, bueno, saps? Vull dir que encara de mandra llegir enginys i els contes per estructura són molt d'això. Però... No sé, és el que tinc. Em rondava pel cap, quan, això. Quan te l'acabis tu, el començo jo. Vale. Com ho veieu? Voleu? Ho arrodonim aquí, ho tanquem aquí, ens acomiadem? O algú té moltes ganes, algú s'ha quedat amb un llibre allò entre mans que digui no us en podeu anar sense... Jo crec que en Toni ens ha de fer un public reportatge de l'Ir Seguiendo. Sí, a mi també m'agrada aquesta idea. Perquè no l'he llegit, eh? Jo l'he portat perquè estem aquí a la llibreria i havíem parlat un moment de la Cristina Morales, que jo crec que el programa s'ha de dir fans de la Cristina Morales. Eh? Jo hi estic d'acord, fans absoluts de la Cristina Morales. Que hem d'aconseguir convidar-la un dia. Bueno, la cosa és que és un editorial que es diu Con Tinta Me Tienes, que crec que li han deixat o li han dit que fes d'editora i ella no sé si ha buscat l'autora o li han dit que ho fes amb ella, però bueno, que diguéssim, ha estat com comissari d'aquest llibre. I és un llibre que va arribar aquesta setmana amb una estètica molt particular, així de fanzine, com molt autoeditat i això, amb ganes de llegir-la. Aquesta cosa dels editors convidats és una cosa que jo crec que potser comença a estar de moda perquè va passar amb el Panza de Burra, sí. Que una noia que es diu Sabrina Urraca, que havia tingut un llibre anteriorment que va ser com bastant reconegut a un nivell així bastant minoritari, va fer de comissària pel Panza de Burra. I és una cosa que
I que el Tanza de Burga també a mi em sembla un llibre molt, molt recomanable. Sí. A mi m'ho vaig passar molt bé llegint-lo. També és un llibre que t'hem de parlar un dia. Sí, i a més avui tinc aquesta sensació que tot encaixa molt, perquè el Tanza de Burga torna a ser un d'aquells llibres on el llenguatge i la cosa oral i és super present, o sigui, em fa pensar gairebé en el Temporada de Huracanes, en aquest sentit, que parlen, escriu com parlen i fent servir un llenguatge i uns sí, vocabularis. Sí, són aquestes autors i autores que aconsegueixen captar aquesta oralitat i llavors ho converteixen en cosa literària i a més amb altres coses, llavors funciona molt bé. Sí, és un gaudi absolut de llegir, no? Una cosa que m'ha... Bueno, jo, quan he obert el llibre, també el primer que m'he trobat hi ha el pròleg de la Morales. I el primer que hi ha és una cita d'un conegut cantautor saragossà, Manolo Cabezabolo, que és una cançó que es canta amb la tonada del Tractor Amarillo. Canta-la, per favor. I diu... No, diu... Pero yo que soy punky de barrio, paso mucho de la cocaína y como sé del speed los ingredientes, lo preparo para mí, para mi gente. Y es Manolo Cabezabolo. Y de fet, tengo un speed amarillo, si está bueno te lo pillo. Jo, en veritat, però també Cristina Morales, no sé per què has fet això, perquè vull dir que lo de ser punky vale, però que... Per què ha anat a buscar el més idiota dels idiotes per citar-lo al principi? Un dia ho sabrem quan ho llegim. Però he fullejat i realment és com molt a saco, és com molt punky. Aquí a la contraportada diu, no tiene miedo de la aliteración, de la redundancia i de tot això. Però hi trobo que està bé. Bueno, normalment les frases és com per introduir o per posar el to o algo, no? En el llibre. Les cites abans de començar. Sí, totalment. Sí, ves al principi. Aquesta ha posat una d'en Malpassant, per exemple. No sé. Jo estic pensant últimament en una cita de la Shirley Jackson per temes que estic escrivint. Vull dir que te connecta. Jo el dia que publiqui un llibre, si mai ho faig, posaré una frase de Green Day. Brutal, m'encanta, clar que sí. I shovel through my mind to see if I still can find the feelings I left behind. Was it just a dream or a long time ago? Doncs pel proper Premi Documenta, no? Que tindrà, sí. Tindrà aquesta cita. Esperem. Doncs bé, jo m'he quedat amb coses del tinter, però tinc aquesta sensació de que sempre m'hi quedo, no passa res, sí, les guardo tallar. I el proper dia, doncs, vale, sí. Seguimos. Bueno, doncs gràcies a la quota, no? Moltes gràcies a la part quota. De la merda de l'arreu quadrada, però... I a l'equip, que avui estem gravant amb un equip de 4 persones, a diferència del primer programa que estàvem sols i ens va caure el mòbil.